dels contes. Els han anat triant a l'atzar gràcies a un dau gegant que els més petits han fet girar. Doncs aquest espectacle es diu Cacau de contes, i el que hi ha és un bon cacau de contes, perquè portem molts llibres, i a cada llibre hi ha una història diferent, i llavors no l'expliquem tots sencers, tots els contes que tenim, sinó que és mitjançant un triacontes, que és un dau gegant, que cada cara té un títol diferent, i llavors traiem el dau a l'aire, segons la cara que surti fem un conte, fem un altre. Això fa que cada lloc que anem l'espectacle sigui totalment diferent, el lloc on hem anat i on anirem posteriorment. Amb l'espectacle que fem, com que hi ha aquest punt de sorpresa del triacontes, els nanos també participen més en l'espectacle, perquè quan tirem el dau ells també el poden tocar, i això fa que s'impliquin més amb la història, i que per altra banda hi participin i s'hi sentin més integrats i s'ho passin més bé. Des d'avui coincideixen a la Fira de Barcelona els salons Expo Didàctica, Futura i Estudia 2008, el que és l'antic Saló de l'Ensenyament. Per primer cop hi són present les 34 titulacions adaptades al nou Espai Europeu d'Educació Superior, també conegut com el Pla de Bolònia. El saló cobreix 5 grans sectors: estudis universitaris, formació professional, altres estudis superiors, com màsters i postgraus, idiomes i serveis a l'educació. Com a novetat, al cap de setmana s'oferiran sessions d'orientació acadèmica perquè les famílies puguin ajudar els seus fills a decidir-se sobre el seu futur professional. Així, els estudiants poden trobar els professionals i les eines necessàries per orientar el seu futur professional un cop acabats els estudis obligatoris. Entre els pròxims dies 3 i 5 d'abril també tindrà lloc l'Expo Didàctica al Saló dels Recursos per l'Educació adreçat al professorat. És previst que unes 70.000 persones passin fins a finals d'aquesta setmana per la fira. Canviem de tema, parlem en aquest cas de la Setmana de l'Esport, que és la protagonista, el Cep Roc Blanc de Viladecavalls, que per 5è any consecutiu celebra una setmana cultural enguany dedicada a l'esport i concretament al voltant de les Olimpíades, que tindran lloc al Pequín, a la Xina, a l'estiu. Per aquest motiu, tota la comunitat educativa del centre, des dels alumnes fins als pares i professors, viuen una setmana plena d'activitats que pretenen satisfer tots els gustos. Avui, per exemple, l'activitat estrella ha estat el bàsquet amb cadira de rodes i el partit de bàsquet entre els pares i els professors. Aquesta setmana, però, no només consta d'activitats, sinó que l'objectiu principal és fomentar l'esport i els valors a través, precisament, de la seva pràctica. De moment, la setmana esportiva, que va començar, recordem, dilluns passat, ha complert expectatives, però fins aquest divendres, quan acabarà, encara queden molts actes i moltes activitats. Enguany, la Setmana Cultural al CEIP Roc Blanc de Viladecavalls està dedicada a l'esport. I com no podia ser d'una altra manera, les activitats organitzades giren al voltant de les Olimpiades que se celebraran a Pequín, a la Xina, aquest estiu. D'aquesta manera, els alumnes d'aquest col·legi, situat al barri de Can Trias, han pogut gaudir d'una setmana plena d'activitats molt diverses, però també els professors i professores, pares i mares, hi han pogut participar. L'experiència és més que positiva. La valoració és molt positiva, donat que tothom s'ha implicat moltíssims i tothom està gaudint d'una sèrie d'esports que, tot i que els tenim molt propers nostres, no els coneixem i no els solem practicar. Llavors, la valoració global, en relació amb ells mateixos, en relació amb l'entorn proper, és extraordinària. De la seva banda, la canalla estan més que satisfets d'una setmana on els llibres han passat a un segon pla. Les activitats com el bàsquet amb cadira de rodes i el patinatge sobre gel han estat les preferides. Es celebran les Olimpiades i se celebren a Pequín, a Xina. I ahir hem patinat sobre gel. Hem fet una sortida, hem fet el treball de dibuix, el de les medalles. A mi el patinatge sobre gel i les cadires de roda. I per què? Perquè el patinatge sobre gel hi havia nens que es relliscaven i em dava molta gràcia. Alguns esports d'altres països, handbol, hoquei. Aquesta setmana esportiva, però, va molt més enllà, ja que no només fomenta l'esport com una pràctica habitual i necessària per portar una vida saludable, sinó que també aporta valors que ajuden a enriquir els més petits com a persones. El coratge, la comunicació i el compromís. Els objectius que ens hem plantejat sobretot és fomentar la participació i l'interès dels nostres alumnes per l'activitat físico-esportiva i promoure tota una sèrie de valors esportius que ells ja han treballat, com són el coratge, l'esforç, la tolerància, la solidaritat, tota una sèrie de valors esportius.
Per això hem programat tota una sèrie de tallers com bàsquet en cadira de rodes, corbal, handball, hockey, capoeira. Són esports no convencionals que ells, potser, si no els oferim aquí, mai ho practicaran, no? I els donem l'oportunitat que puguin practicar-ho. Des del CEIP Roc Blanc han manifestat la seva satisfacció per com estan funcionant els treballs, organitzats des de la Comissió d'Esports, però també amb la col·laboració imprescindible d'institucions i entitats. Hi ha una comissió que treballa aquest eix i per part de l'escola ha estat una comissió d'esport, però llavors han participat també l'AMPA amb la seva comissió també d'esports i realment vull aprofitar la vinentesa per agrair la col·laboració per part de la regidoria d'esports de l'Ajuntament, el Consell Esportiu de Terrassa i les diferents federacions que han estat ajudant-nos a dur a molt bon terme tota aquesta setmana. La Setmana de l'Esport conclourà el proper divendres després de l'entrega de medalles i de la millor manera que es pot acabar una celebració, amb una bona xocolatada. I és que tota la comunitat educativa del centre està plenament integrada en els Jocs Olímpics, que aquest any no se celebren a Pequín, sinó a Viladecavalls. Com ho veuen, les Olimpiades aquí al CEIP Roc Blanc de Viladecavalls són molt originals. L'activitat més especial d'avui és bàsquet en cadira de rodes. Jo continuaré practicant. I en el tram final dels nostres serveis informatius, el moment de recordar la notícia amb la qual començàvem, i és que el pacte per les infraestructures de Sabadell ja és una realitat. Fa només uns minuts ha tingut la signatura del document, ha tingut lloc la signatura del document amb el consens entre els grups municipals del Partit dels Socialistes de Catalunya, del Partit Popular i de Convergència i Unió, així com les entitats representades en el Consell de Ciutat. I és que el consens polític i social era precisament una de les prioritats marcades des del consistori per crear un text que ha d'impulsar la xarxa de comunicacions de la ciutat. El pacte és fruit de molts mesos de debat i treball i és clau per al futur de la ciutat de Sabadell, ja que mostra les necessitats i reclama tot un seguit d'infraestructures que s'han de conciliar amb el respecte al medi ambient. De fet, el pacte s'ha perfilat i enriquit amb aportacions d'entitats, institucions, experts i persones de responsabilitat, com ara el conseller de Política Territorial i Obres Públiques de la Generalitat de Catalunya, Joaquim Nadal, o el secretari d'Estat d'Infraestructures, en Víctor Morland. Ara el document es presentarà al govern català perquè el tingui en compte de cara a l'elaboració del futur Pla Director d'Infraestructures que marcarà les obres que es faran en aquesta matèria en els propers anys a Catalunya. Aquesta serà, doncs, la notícia més destacada a l'informatiu de dimecres, 2 d'abril de 2008. La resta de la jornada comarca ens deixaven altres titulars que recordem a continuació. Rubí es troba ja en el nivell 2 d'excepcionalitat pel que fa a la sequera, prop de l'estat d'emergència. Per a pal·liar aquesta situació, l'Ajuntament ha demanat a les empreses un consum responsable i sostenible i, a més, ha subministrat airejadors d'aigua per les aixetes de tots els veïns. En la neteja viària ja s'ha reduït un 85,7% el consum d'aigua. Les últimes dades de l'atur del mes de març indiquen que baixa a Espanya després de 5 mesos, però a Catalunya augmenta, un fet insòlit ja que feia 15 anys que l'atur no augmentava a Catalunya al mes de març i menys durant la Setmana Santa. En l'últim any la desocupació ha pujat un 11,7%, sobretot en el sector de la construcció i la indústria. Aquesta setmana té lloc la Setmana Cultural dedicada a l'esport al CEIP Roc Blanc de Viladecavalls. Les activitats dirigides als alumnes, però on també hi participen pares i professors, estan centrades en les properes Olimpiades de Pequín d'aquest estiu. Entre d'altres, s'han realitzat partits de bàsquet amb cadira de rodes o patinatge sobre gel. L'objectiu de la setmana, promoure valors esportius i una vida sana. Amb els titulars acabem, només un apunt informatiu, i és que el pacte de les infraestructures de Sabadell, recordem que reclama, entre d'altres també, que la xarxa de ferrocarrils arribi fins a Càssia del Vallès, una nova línia que uneixi Terrassa i Granollers, passant per Sabadell el túnel ferroviari d'Horta, l'estudi de la viabilitat del tramvia, així com una nova estació de Renfe a Can Llonc i el suport de la línia orbital ferroviària, la Interpolar Sud i la millora de totes les rondes. Ara sí, acabem. Nosaltres, serveis informatius de Canal Català Vallès, tornem demà a 2:15 del vespre. Molt bona nit. Fins demà.